Les entitats són el motor del nostre poble. Per això, hauríem de tenir la possibilitat de poder decidir sobre el futur de la nostra ciutat. Hauríem de tenir una plataforma per poder transmetre les nostres necessitats i inquietuds. Els òrgans de govern que existeixen han de ser obertes a totes les entitats implicades, tant esportives com culturals. No creus que és hora de donar vida a les associacions de veïns? I per què no fem una altra cosa més que fer festes de barri? Jo crec que nos falta més gent jove i l'Ajuntament nos tindria que ajudar molt més. Clar, és que entre tots hauríem de decidir com volem els carrers, realment, els carrers, les places i el barri. T'has plantejat mai que tu pots decidir sobre el teu poble? Cal crear cultura de participació ciutadana, des de les escoles, els instituts, els barris, les associacions de veïns. Aquestes són les forces que donen la creació de participació a la ciutat. A més, la participació s'ha d'estendre als pressupostos. Els teus diners, els meus diners, els nostres diners hem de decidir com i amb què es reparteixen. Són els nostres diners i tenim dret a decidir. Ens han tancat els cinemes. Sempre hem d'agafar els cotxes. Des de l'any 2001 han desaparegut els Oscars, el Majestic i el Mundial. A més, hem hagut de pagar pels cinemes Òscar. Per què l'Ajuntament pretén fer desaparèixer l'oci de la ciutat? Sí, hi ha botigues. Està bé, però també volem que Granollers tingui vida a la nit. Hi ha d'haver-hi una vida diurna i una altra nocturna. Si vols prendre alguna cosa o anar al cinema, sempre has d'anar al ramassar. L'única opció, el cotxe. A més, el transport públic no funciona de nit. La Troca és una obra faraònica. És molt maca, però gens pràctica. La seva gestió no està ben gens definida, però a més la part que està definida s'ha decidit encarregar-la a una empresa externa. Hauria de ser un espai no per les entitats, de les entitats. I amb el Gra també tindrem aquest problema. El projecte ja està fet i el camí que es segueix és el mateix. Caldria canviar-ho i ara estem a temps. Se están haciendo muchas obras en Granollers, ciudad, pero ¿a dónde vamos con ellas? ¿Hasta dónde llegamos? Y ahora los escolares, ¿qué? Hay que pagar escuelas públicas, no las privadas, como estamos pagando, sin poder. On són les places verdes? I els parcs per jugar? Volem menys formigó i més parcs per jugar. Jo no voldria que m'ocupessin a casa meva. Oi que jo pago per casa meva? Doncs tothom m'agradaria que fos igual. No, senyora, no. No es tracta d'ocupar casa seva ni casa de ningú. Es tracta d'ocupar cases que ja són buides. A més, és mentida que tots els que ocupen són joves i que volen anar de festa i fer festes. L'ocupació és una manera de denunciar l'especulació. Soc de l'AMPA i som 4 gats. Per què no ens ajuda l'Ajuntament a dinamitzar-la? Qui m'ajuda a mi amb les famílies amb problemes? A més, què fem els professors amb els joves que no volen estudiar i no es trauran l'ESO? Quines sortides els hi donem?